Hem tingut que esperar tots els trens d'aquests 2 dies. Jo no sé quants canvis de tren he hagut de fer. Crec que cada vegada que ens aturava. Portava hagut? Sí. No ha portat la Helen? Em pensava que... No, és a casa. Diuen molt lluny? A una milla, no gaire. Crec que podré esperar una milla. La Helen també l'espera a vostè amb impaciència. Ha notat tant de moviment a casa que percep alguna cosa. Qui sap el què? Jo m'esperava, no sé, una solterona dura i seca. És molt jove, vostè. M'hauria d'haver vist quan vaig sortir a Boston. Aquest viatge m'ha envellit molt. Vull dir, molt jove per a tractar amb algú tan difícil com la Helen. Ho vull provar. No em farà cap mal. Vostè creu que és possible ensenyar a una nena cega i sordomuda la meitat del que es pot ensenyar a qualsevol altra nena? La meitat? Una desena part. No. El doctor Howe ha aconseguit resultats extraordinaris. Però el que s'aconsegueix amb un nen normal, mai. I jo, havent llegit els seus informes, penso que mai es tractava com a nens, sinó com a aus, amb por de que es trenquissin en qualsevol moment. Puc preguntar-li quina edat té? Ja en tinc 20. Tan pocs? Senyora Keller, que la meva joventut no la desmayi. Tinc 3 avantatges que no es paguen amb diners. Una, l'experiència dels seus treballs. M'he llegit tot el que el doctor Howe ha escrit i li asseguro que no és un home de poques paraules. 2, que soc jove i tinc l'energia suficient per a suportar-ho tot. I la tercera, que he estat cega. Avantatges... Sense comptar la sort. Què és el primer que vol ensenyar a la Helen? El primer, l'últim i la meitat. El llenguatge. El llenguatge? Nosaltres ni tan sols hem pogut ensenyar-li a seure's. És molt jove per a mostrar tanta seguretat. De vos se sent segura? No. Si vol que li digui la veritat, estic tremolant. No tingui por. Jo faré tot el possible per ajudar-la i perquè se senti com a casa seva. No vull que ens vegi com uns estranys. Ai, els estranys, per a mi, no són estranys. Pensi que no he conegut res més en la meva vida. Anem, doncs? Anem.